Facebook. El del Facebook. Va, gira't. Són grans o menudes? Bé, Leo. Ja em ve gran, si vols. No, no, jo sóc flaquet. Perdona. És que estem fent... Està amagat. No, és que estem fent promoció de la jaqueta aquesta. Ah, vale. Per la carrera d'Oliva, que donem una... Una sola d'això. Perquè la gent ho vegi. Prou bé. De puta mare, moltes gràcies. Tu ara m'heu de dues hores. Sí, menys. Però no està ben metit, eh? Falten, falten. Igual dona, igual dona. Dona igual, tio. Jo ara mire a quin ritme anava jo. Eso que no vais a dar pueblo. Li donaré recuerdo de este gran Jordi, papa. Eso que no vais a dar de tu pueblo. Esto es lo que donem. Chica, de puta mare.